Buenos días, empezamos la rueda de prensa de Sara Monforte previa al partido que enfrentará al Villarreal femenino contra la Real Sociedad. Empezamos el turno de preguntas, por favor. Hola Sara, buena vesprada. Primero de todo, ¿cómo arriba el equipo físicamente al partido? Bueno, pues més o menys com en les últimes jornades. Jo crec que menys Irene Miguelet, tot l'equip està en condicions i bueno, l'equip posa molta moral. Òbviament, després de 3 victòries consecutives, jo crec que l'equip ara mateix és incapaç de guanyar a qualsevol i bueno, sí que és veritat que també estem treballant una mica en el fet aquest de que tenim que tenir els peus a terra, de que no hem aconseguit encara l'objectiu que és la permanència i fins que no ho aconseguim, pues, l'equip té que continuar i no ens podem equivocar. Sí, como comentabas, son 3 victorias consecutivas, a continuar la racha, ¿no? A continuar en aquesta bona dinámica. Pues sí, ojalá se pueda donar així el dissabte. Segurament tenim el rival més complicat de les últimes setmanes. La Real, per a mi, és un dels millors equips de la Lliga, una de les millors entrenadores i amb una idea de joc que te sometrà molt i que té molts recursos. Té jugadores que a mi me pareixen molt, molt interessants, com Franci, com Jacinto. Jo crec que són jugadores top i serà un partit molt difícil, molt complicat, però nosaltres hem de estar bé defensivament, com estem sempre, i crec que una de les coses que ha millorat són les 2 àrees i jo crec que això és el que ens dona punts. Bueno, què consideres, ho comentaves, no? Salve en defensa serà fonamental, no? Per on passen les claus per aconseguir els 3 punts? Gràcies. Pues, sobretot per contrarrestar el seu joc posicional, no? Crec que és un dels equips que millor tracta la pilota en moment ofensiu i jo crec que ahir hem de ser molt fortes i es tenen molta mobilitat i jugadors molt determinants, com també en Eraiz Aguirre. Després crec que hem d'intentar també tindre nosaltres la pilota el major temps possible, gestionar molt millor encara les segons parts, que crec que ahir ens costa quan ens fiquem per davant del marcador, ens costa portar el partit on volem i crec que ahir tenim un marge de millora, però bueno, ojalà siga així, que puguem ficar-nos per sobre del marcador i que acabi igual. També serà important el tema del suport, de l'afició, com sempre, molt important davant la ressuscitat també. Doncs sí, la veritat que sempre ens hem sentit super apoyades per l'afició del Villarreal i la veritat que últimament està sent molt bonic perquè el dia del Betis van guanyar aquí i la comunió en l'afició és la veritat que és molt gratificant perquè sempre era una molt bona relació i no podíem tornar-li a l'afició el que es mereix, que eren 3 punts i les últimes setmanes han pogut puntuar aquí i crec que això és molt bonic per nosaltres a nivell individual o com a equip i per al club i per l'afició. Hola Sara, gràcies. Consecutivas, ganasteis esta semana, ganó el Villarreal B, pero no pudo hacerlo el primer equipo. La semana anterior ganasteis, ganó el primer equipo, no ganó el Villarreal B. A ver si se puede dar esta semana que ganen los 3 equipos por fin, ¿no? Una alegría para todo el club en esta temporada. Pues sí, ojalá, la verdad, porque creo que como siempre somos el único club que tenemos 3 equipos profesionales en las máximas categorías respectivamente. Y creo que eso se le da poco valor al Villarreal en ese aspecto y ojalá esta semana podamos ganar los 3 equipos, que yo creo que se vería reflejado todo el trabajo que se está haciendo. El otro día, cuando ganamos contra el Valencia, lo dije que seguramente era muy importante también para el club el hecho de poder ganar a seguramente el máximo rival, ¿no? Y para nosotros eso también es un orgullo y que dar alegrías al club y a todos, yo creo que para nosotros es muy importante que se sientan orgullosos del femenino, la verdad. Nada, gracias a vosotros.